aquesta percepció o aquests indicis d'allunyament, per dir-ho així, o de distanciament, i fins i tot et diria, jo abans considerava els membres de la Junta com els meus amics. A partir del moment que hi va haver el meu episodi d'assetjament, on no hi va haver absolutament cap denúncia, però de totes maneres on se'm va forçar a agafar una excedència i se'm va apartar de sou i feina durant uns mesos, aquell punt va ser un punt d'inflexió on, a partir d'allà, el distanciament es va incrementant, la diferència es va anar incrementant. I el tema de les eleccions al final ha estat el detonant. Per què? Doncs perquè amb la sortida, insisteixo, del Josep Pol, perquè ja no pot continuar sent el president, els actors que quedaven, els membres de la Junta que quedaven, que anaven a composar o composen la candidatura derivada de la Junta actual, jo ja veia que amb ells no fèiem migues, que no congeniàvem o no teníem la mateixa visió de la Creu Roja, i estic convençut que tard o d'hora haguessin prescindit dels meus serveis. Vaja, i m'ho negaran 1000 vegades, però és igual, cadascú pot pensar el que vulgui, evidentment. Aquesta és una decisió que ja estava presa, i si sortigués un successor demà no m'hagués estranyat, perquè això vol dir, confirmaria que ja estaria programat. Això no... Estic convençut que és així. Penso que aquí has tocat un punt clau. És a dir, per què govern, per entendre's, per què govern s'ha d'immiscuir en l'estructura organitzativa de funcionament de l'entitat? I aquí és un punt clau. És a dir, govern ha de fer complir la llei i el reglament, evidentment, i és aquesta la seva funció. Jo penso que aquí algú ha derrapat, i si govern ha de demanar la baixa d'algú, com surt a la carta, home, jo, si fos el que ha firmat aquesta carta, em sentiria incòmode. És a dir, aquí govern no ha de dir si el Jordi Fernández se l'ha de despatxar o no. Això és un problema de l'entitat. És a dir, el govern ha de dir, aquesta és la llei i aquesta s'ha d'aplicar. A partir d'aquí, la meva sensació és, com et deia abans, que s'ha volut agafar com una excusa, com una justificació per prendre una mesura, no? Perquè sovint passa a la vida que vols com justificar les teves decisions, no? Sigues valent i digue-les, i pots dir, ja està, i pots dir les coses. Clar, jo, a més, ara que no sóc empleat, perquè fins ara, durant tots aquests anys, des del meu episodi, ets empleat, t'has de retenir la llengua i no pots parlar obertament a l'exterior o amb els mitjans com estic fent ara. Ara ja estic acomiadat. No m'han fet firmar una clàusula de confidencialitat, doncs no passa res. A partir d'aquí m'han donat la llibertat, diguéssim, de poder buscar una altra feina o de parlar amb qui em corre o qui em convida a parlar, lògicament. I aquest punt, una mica és el que tu dius, és aquí, primer, jo penso que aquí hi ha hagut una derrapada o un excés una interferència fruit també d'aquesta carta i de les intervencions d'algun representant de govern, concretament la ministra, i després hi ha un tema fonamental, és a dir, la Creu Roja té 7 principis fonamentals. Aquí a Andorra hi ha 192 països. I un d'ells és la independència. Clar, si tu en un moment donat dius que ets independent, però el govern t'ha de dir si has de tenir director o no, o has de ser aquell o aquell, doncs jo penso que aquí sí que hi ha un intervencionisme. Però jo tornaré a dir, una cosa és que el govern vulgui arribar a influir o a intercedir o a interferir qui ha de ser el director general de la Creu Roja, però al final, la decisió final és de la Junta de la Creu Roja. Tant si no m'haguessin acomiadat, però en aquest cas sí que m'han acomiadat. És la Junta de la Creu Roja que no ha buscat una solució, que no s'ha sentat a defensar una postura o no. Aquí la Junta de la Creu Roja, què era lo fàcil? O potser lo planejat? Doncs mira, l'acomiadem amb els diners dels socis, el fotem fora i a partir d'aquí fem el que volem. Bueno,
Doncs jo penso que ha anat una mica així. Jo torno a dir que em fa molta gràcia, és a dir, si a mi m'acomiaden per un tema acollint-se a un article de no causal, vol dir que no has de donar explicacions, fa gràcia que em vulgui donar explicacions, però bueno, fora d'això, no? És a dir, clar, aquí el govern i la Junta de Carrossa té poca memòria, és a dir, jo el 13 de juliol del 2020, 13 de juliol del 2020, Àlex, vaig rebre una trucada del Ministeri d'Afers Socials. En plena pandèmia, no sé si eres o no sé si recordareu, és a dir, totes les residències estaven tancades, no hi havia... Cada residència tenia un espai de centres de dia on els avis entraven i sortien, no? En aquell moment tot estava tancat, hi havia una certa tancament del país i de tot arreu, i en un moment donat em truquen i em diu, escolta, Jordi, podríeu obrir un centre de dia? 2020, Bueno, vam valorar, vam fer uns estudis, es va proposar a la Junta i vam valorar i vam dir, sí, obrim. Vale. Pues el 21 de juny del 2021 vam obrir el primer centre de dia. El primer i el segon. En vam obrir dos a la vegada, el d'Andorra i el de Sant Julià. Llavors, clar, és a dir, la retòrica és que del 2021, quan en teoria s'aplica aquesta llei o el reglament, ara no recordo, no, però si és el propi govern que em va trucar a mi, a la mateixa persona que ara li estàs dient que l'has de fotre fora. I vas autoritzar l'obertura de 2 centres quan jo no tinc la titulació, no la tinc des del principi, vaja. Però és més, si hi havia 3 anys de pròrroga, que n'hi havia, per què has autoritzat al setembre que jo continuava sent el director l'obertura? No sé si m'explico. Algo no estàs fent bé, perquè tu no... Jo què sé, si sóc un comerciant i vull obrir una botiga i no està tot en regla, que no autoritzes l'obertura del negoci. I en canvi aquí sí que autoritzes, però jo continuo estant aquí. Estic des del 2019, no és que hagi arribat aquí del cel, no, jo ja hi era abans i continuo sent-hi. I el dilluns no vaig anar a la inauguració perquè al matí ja em van acomiadar, però si no hagués anat a la inauguració. Vull dir, jo penso que aquí una contradicció, i llavors aquí et diria que aquesta contradicció de govern, fins ara, també hi havia una postura de la Junta, és a dir, la Creu Roja, en un moment donat, on va veure que hi havia aquesta interpretació i on s'exigia aquesta titulació, doncs es va voler intentar separar que una cosa és el director de l'entitat, que està establert en els estatuts de la Creu Roja, que estan penjats a la web, que a més l'entitat pot tenir o no tenir director, que això està establert en els estatuts, i a més defineix les funcions del director. Ja et dic, això és públic, tu pots entrar a la web i els estatuts estan penjats públicament a la web. I en aquestes funcions, en cap moment el director de l'entitat té funcions socials ni sanitàries. Què vol dir? Que aquí hi ha una visió del director de l'entitat diferent al director dels centres de dia, com t'acabo d'ensenyar. És a dir, jo no faré la funció de director de centres de dia. Jo no soc sanitari ni soc social, però és que no passa res. És a dir, a partir del moment que l'entitat té una dimensió, té 82 empleats, no tots estan als centres de dia. És a dir, el director o la figura de direcció de l'entitat és més un gestor, no és un sanitari o un social. I una cosa és, i això no està renyit, a que el responsable d'un centre sociosanitari sí que ha de tenir la titulació com marca la normativa. Però per nosaltres fins ara almenys era molt clar la diferència entre una direcció i l'altra. I ara, m'ha interessat no veure o no mantenir aquesta visió de diferència de direccions. És boníssima aquesta pregunta. Mira, a més la carta aquesta, que és molt bona, clar, a mi em diuen, no, és que el 21 es van fer 3 anys de pròrroga, no? Sembla que va ser el 21. I la pròrroga va acabar al setembre del 2024. Això segons les explicacions de govern. I com tu dius, les causalitats o no, s'acaba la pròrroga al setembre, però en canvi la carta de govern la fan el 17 de març.
just quan hi ha eleccions i coincidència de dues candidatures. I, evidentment, jo sóc més proper a la segona candidatura. Perquè en aquell moment, no? Doncs, evidentment, jo difícilment o en poques ocasions crec en les coincidències. I en aquest cas era molt fàcil, és a dir, en un moment donat es prepara una inauguració d'un nou recurs, que des de l'inici he pilotat jo amb el meu equip, lògicament, perquè un tira del carro, però la feina la fa un equip, o diversos equips, això és evident. En un moment donat no es volia ni que jo tingués visibilitat a la inauguració del centre de dia amb totes les autoritats i amb totes les persones convidades. Això és claríssim. Llavors, de manera precipitada, una mica com t'he dit abans, s'ha pres la decisió, mentre fins i tot jo estava de vacances i fora d'Andorra, i dilluns quan vaig arribar em vaig trobar l'acomiadament sobre la taula. Tot això no és cap coincidència, vaja.